jo toco una part de la història del piano des dels seus començaments fins a principis del XIX. M'he especialitzat, per dir-ho així, en una època d'uns 50-60 anys en què l'instrument estava en les beceroles, per tant vol dir que no hi havia obres encara i que els compositors eren intèrprets i creadors alhora, de manera que es feien les seves pròpies obres i sovint eren sempre noves. I quan no ho eren, doncs s'esperava d'ells que fessin una interpretació suficientment fresca i espontània perquè mereixés i complís les expectatives que s'esperava d'ells. Per això utilitzaven aspectes que avui en diem improvisació i que llavors eren unes certes llibertats en alguns punts determinats que ells mateixos marcaven i que afortunadament també ens han deixat a nosaltres fer-lo. I de vegades també feien obres noves in situ, com podien ser els preludis previs a la primera peça del concert, i normalment eren uns exercicis per tal de situar l'oient en el so de la sala i de l'instrument, i al mateix temps servia també per l'intèrpret per acabar-se de fer-se amb l'instrument, i normalment era amb el mateix to de la primera peça, i llavors es començava el concert normalment. Sentireu dos fragments de dues obres molt diferents, però allunyades només una de l'altra pràcticament d'una generació. Ambdós es tracta, en primer lloc, d'Antoni Soler, que és un monjo de l'Escorial que es va formar a Montserrat, a Escolà de Montserrat. Després va ser organista de la Catedral de Lleida molt poc temps i ben jove, ja em sembla que amb 23 anys es va plantar a l'Escorial. Ell bàsicament composava per a tecla, això vol dir que per el que hi hagués de tecla a cada lloc.
Aleshores, jo aquí toco un fandango, que és molt coneguda per ser un obstinat amb un ritme, diguem-ne, de caire flamenc, amb una cadença, diguem-ne, andalusa, i que és molt actual, i en canvi doncs, és una obra que té més de 200 anys. Junt amb això, amb el que podria ser la culminació d'una persona molt coneguda, universalment reconeguda, un altre, també monjo format a Montserrat, en aquest cas nascut a Madrid, absolutament desconegut, que és Felip Rodríguez. I aleshores jugo amb aquestes dues possibilitats, el que es va donar, diguem-ne, a conèixer en el seu moment i el que no es coneix gens i que no es immerescudament doncs, està oblidat. No? I em penso que és una altra de les missions que tenim, no? Els músics avui dia, doncs, treure almenys els nostres paisans que han estat importants o que creiem que són importants i si més no, en aquest cas esdevenen un graó entre, en aquest cas el més antic, el pare Soler, l'universal més antic, o l'universal més coneguts que van venir més de 100 anys després, com el Bénit Granados, que també eren d'origen català, per cert.